Avui dividim el taller una miqueta en l'enveja i la ràbia, tot i que són dos sentiments que van molt lligats. Veureu ara una mica que una cosa porta a l'altra i l'altra porta a la una. Més aviat l'enveja porta a la ràbia i tenen molta relació o relació directa, i també tenen relació amb altres sentiments, ja ho veureu, que segurament si veu ser en algun dels tallers anteriors hi trobarem alguna mica de similituds. Per les persones que no van ser en els tallers anteriors de Book Life, us explico molt breument el que fem i així després, si teniu algun altre dubte, també ho podeu resoldre. Book Life és un projecte de biblioteràpia i el que fem a Book Life és recomanar llibres, en aquest cas per nens, nenes i joves, però també ho fem per adults, que ens ajuden i ens acompanyen a entendre les diferents emocions i sentiments del nostre dia a dia. Sentiments i emocions comuns. Avui parlarem de l'enveja i la gelosia, de la ràbia, perdó, però poden ser qualsevol altra, la frustració, que ja en vam parlar, o altres temes com el dol, la culpa, temes complexos sovint de gestionar i que la literatura ens dona moltes eines per fer-ho. La literatura té un avantatge respecte als llibres d'assaig o als llibres més autoajuda, en el cas dels nens i nenes podríem dir els llibres familiars o de psicologia que ens ajuden els pares, i és que la literatura ens permet, en el cas dels nens, parlar amb el seu propi llenguatge, explicar-li les coses amb les seves paraules, que això és una cosa que sovint als adults ens costa, no? Perquè no tenim les paraules adequades, no sabem quins són ben bé els referents dels nens i nenes depenent de la seva edat, i sobretot perquè els contes i els llibres generen un espai de compartir entre els adults i els nens molt necessari a l'hora d'explicar determinades coses que són complexes, no? Com per exemple aquests sentiments que parlarem avui. Entorns tranquils, entorns en els que ells se senten segurs, entorns en els que ells se senten segurs també per expressar els seus sentiments. Veureu també que totes les temàtiques que podem tractar amb els nostres fills, incloses les d'avui, són temàtiques en les que és molt important validar l'emoció. A vegades els grans tendim, en els casos de les emocions negatives, a apartar-les o a negar-les. No, doncs és molt important que les validem. I els contes ens donen aquest espai, una miqueta podria ser l'hora del conte abans d'anar a dormir, però podria ser qualsevol espai, com una mica d'intimitat, com una mica de connexió amb els nostres nens per intentar crear un lloc de comunicació, que ells se sentin segurs, que ells puguin compartir. I això la literatura ho fa molt. A banda, que ho fa a través de passar-s'ho bé, de gaudir, que ens passa com amb els adults, no? Quan ens ho estem passant bé sembla que les coses les entenem millor, no? Doncs amb la literatura passa una mica el mateix. Quan els nens s'ho passen bé, sembla que els missatges queden més clars. I després també, sobretot, el tema dels referents. Avui veurem molts llibres que parlen o que els protagonistes són animals o que són joves o nens com ells mateixos, i això facilita molt la comprensió dels nens i nenes de totes aquestes temàtiques complexes. Vaig a compartir pantalla, a veure si així podeu veure una miqueta tots els llibres que us he portat avui. Anna, em pots confirmar que ho veieu bé? Només dir-me sí, ho veig perfecte. Sí, de moment surt presentant Laura García. Vale, ok. Però no es veu res, es veu només Laura García, presentació. Ah, vaja. Ara. No, jo ho veig bé, Jo ho veig bé. Sí? Sí. Veieu bé? Torni, i torno, val? M'ha arribat també més tard. Ara. Que vaig. I torno aquí vaig, vale? Un segon. A veure, ho veieu bé? Sí, es veu bé. Vale, perfecte. Estupendo. Vinga, doncs comencem. Avui començarem parlant de l'enveja i he posat aquest ordre perquè segurament qualsevol moment, repeteixo, si hi ha algun problema, si no ho veieu, si no m'escolteu, m'ho dieu, que jo, com que estic veient els llibres, no us veig molt bé a vosaltres, d'acord? He posat aquest ordre de l'enveja i la ràbia perquè l'enveja és un sentiment que ara, abans de començar a entrar amb els llibres, definirem molt poquet perquè tinguem clar què és. L'enveja és un sentiment o una emoció
que sovint ens pot generar ràbia, no? I per això comencem parlant de l'enveja, perquè una de les conseqüències de l'enveja pot ser la ràbia, però també pot ser la frustració, pot ser l'enuig, pot ser la tristesa, no? Té moltes conseqüències l'enveja que ens porten a altres emocions que en podríem parlar en altres tallers. L'enveja és un sentiment molt comú entre els nens i nenes i entre els adults. És a dir, és un sentiment natural, és un sentiment normal. Això ens serveix, com veurem amb els contes, per validar-lo, perquè a vegades i molt sovint els adults expliquem als nens les emocions que ells tenen o les neguem en funció de com les sentim nosaltres. I és important que nosaltres ho tinguem clar per gestionar l'emoció del nen des del prisma positiu. Per tant, l'enveja és un sentiment normal i comú que tenen els nens i nenes i que també tenim els adults. És important diferenciar-lo de la gelosia, que ja en vam parlar també en un altre taller, perquè la gelosia està més enfocada en aquella emoció o aquell sentiment que tenen els nens quan tenen por de perdre una cosa que ja tenen. És a dir, quan tenen alguna cosa que valoren molt o que s'aprecien molt i tenen por de perdre-la. En aquest cas, el més clar seria el reconeixement dels pares quan arriba un germanet, però n'hi ha molts altres, no? També vam veure contes en què els nens tenien gelos d'altres amics. És a dir, és la sensació o l'emoció que apareix quan els nens i les nenes i els adults tenim la por de perdre alguna cosa que ja tenim. I l'enveja, en canvi, és una sensació o emoció o un sentiment que tenim quan volem alguna cosa que no tenim. És a dir, quan hi ha alguna cosa del nostre entorn que tenen els altres, sovint, que tenen altres nens i nenes o altres adults, que nosaltres voldríem tenir. L'enveja no té per què ser un sentiment del tot negatiu, m'explico. Malgrat ser un dels 7 pecats capitals, ara he posat aquí una miqueta d'explicació més enllà de la realitat, però l'enveja no només es parla com un sentiment o una emoció negativa, perquè sovint parlem de l'enveja sana, no? Quan hi ha altres persones o altres nens i nenes que tenen coses o que fan coses que a nosaltres ens agradaria ser, que ens agradaria fer, l'enveja pot arribar a ser una cosa fins i tot positiva, perquè ens pot animar a emprendre projectes, a treballar per aconseguir coses. És a dir, que quan l'enveja és simplement una motivació, és alguna cosa bona, no? El problema és quan l'enveja es converteix en un sentiment negatiu que produeix dolor i infelicitat als nens i nenes per no posseir allò que voldrien o allò que té un altre. Pot ser uns béns materials, qualitats superiors o qualsevol cosa que pel fet de no tenir-la, els nens i nenes, o en aquest cas també podria ser els adults, però parlem dels nens i nenes i dels joves, els hi produeix dolor o els hi produeix infelicitat no tenir-la. És a dir, també podríem definir-la com el malestar o la tristesa pel bé aliè, no? Quan una altra persona té moltes coses o és molt feliç i el nen i nena se sent malament per això. És un sentiment, com us deia, que pot ser positiu i negatiu, però que sorgeix en els primers moments de la vida. És a dir, parlàvem abans que era un sentiment natural, per tant, és un sentiment que apareix ja des de l'inici, des del principi de tot. També perquè, després ho veurem amb alguns contes, vivim en una societat molt competitiva, en la que, sense voler-ho, a vegades ens arriben missatges i als nostres fills els arriben missatges de que si no són els millors, doncs no estarà bé, o si no aconsegueixen o si no tenen el millor, no està bé. I tots aquests missatges tampoc ajuden a treballar aquesta enveja més sana que dèiem abans, sinó tot el contrari, no? Sinó que quan no aconsegueixen totes aquestes coses, els nens i nenes es poden sentir malament. Per tant, tot això us ho explicava perquè avui veurem contes per entendre o per gestionar quan l'enveja és un sentiment que pot generar infelicitat o malestar en els nens i nenes. Podem fer coses per ajudar-lo, per ajudar els nens i nenes a gestionar aquest sentiment. Evidentment, validar-lo, com hem dit abans, a través dels contes i a través del nostre reforç positiu,
validar-lo i, sobretot, l'enveja, ara veurem en tots els contes, que té un denominador comú. Sovint l'enveja està provocada per les nostres inseguretats o les inseguretats dels nens i nenes. A vegades, quan els nens i nenes se senten insegurs o quan hi ha alguna cosa que els amoïna o que els preocupa d'ells mateixos o de les seves capacitats, quan hi ha algun sentiment d'insatisfacció per alguna cosa, és més fàcil sentir enveja del que tenen els altres. I això és important perquè a vegades l'enveja és una conseqüència, no? Com dèiem, la ràbia o la frustració, a vegades l'enveja també és una conseqüència de que potser el nen no se sent segur a l'hora de parlar a la classe en públic o no se sent segur de com fa les tasques. És a dir, que a vegades l'enveja també pot ser o pot amagar tota una sèrie d'altres sentiments. Per tant, des dels pares i les mares o la gent que acompanyem els nens, podem reforçar tot allò que fan bé, que ja segur que ho fem, no? Però que també és una bona manera, que a vegades no hi pensem, de gestionar l'enveja. I amb els contes ho veurem avui també. Quan un nen és envejós, doncs això, no? El que dèiem, podem validar aquest sentiment o sensació. Per què un nen no és envejós? És a dir, un nen sent enveja, no?, per alguna cosa. Aleshores, quan aquest nen sent l'enveja, validem aquesta sensació amb aquests contes que avui us porto i després reforcem aquelles coses que fa bé o que li surten molt bé, perquè no vulgui anar buscant als altres les coses que ell té. Quan ens anem fent grans i quan els nens es van fent grans, la gestió de l'enveja acostuma a ser més fàcil perquè els nens i nenes es coneixen més a ells mateixos. Saben millor quines són aquelles coses que els agraden d'ells mateixos, quines són aquelles coses que els fan sentir bé, i totes aquestes eines i tots aquests recursos els fan gestionar millor l'enveja. Però, mentrestant, els grans hem d'intentar fer-ho per ells, no?, acompanyar-los. I comencem els llibres que ens ajuden a gestionar l'enveja amb un llibre de l'Anna Llenes. Tots coneixeu a l'Anna Llenes i tots sabeu qui és i tots els llibres que ha escrit, però a mi n'hi ha un especialment que m'agrada moltíssim perquè és un llibre que considero que és per totes les edats. Igual que el 8 també de l'Anna Llenes és un llibre per totes les edats. Aquest, El laberint de l'ànima, és un llibre molt bonic. N'hi ha molts llibres que ens ajuden a gestionar les emocions dels nens i nenes, moltíssims, és a dir, podríem fer una llista molt llarga. Però en aquest laberint de l'ànima, l'Anna Llenes el que fa és descriure 58 emocions i estats de l'ànima que són comuns en nosaltres. I ho fa amb il·lustracions meravelloses i ho fa també amb textos breus sobre aquestes emocions. I a mi, de tots aquests llibres que parlen de les emocions, m'agrada especialment quan parla de l'enveja. Sobretot, fixeu-vos en la il·lustració que fa servir i fixeu-vos també una miqueta en els tons i els colors. Veurem, en el cas dels nens i nenes, veurem que és molt important posar imatge i posar textura fins i tot als seus sentiments, perquè sovint, com que són molt abstractes per ells i a vegades els hi costa molt entendre-ho de manera visual, a través dels contes, els autors i sobretot els il·lustradors que els hi posen color i imatge als sentiments, això els ajuda molt als nens, perquè els fa entendre molt, fins i tot els fa sentir els propis sentiments. I fixeu-vos en el cas de l'Anna Llenes, com aquest conte de laberint de l'ànima, en el cas de l'enveja, a mi m'agrada molt com ho explica, no?, i com ho il·lustra en aquest cas. Hi ha contes clàssics que parlen, avui no us n'he volgut portar masses perquè els contes clàssics sí que és veritat que treballen alguns valors, però que molts d'altres potser s'haurien de revisar, però segurament és molt difícil, quan parlem de l'enveja, no pensar en la Blancaneus, no?, i la madrastra, no?, o altres contes que intentaven explicar aquest sentiment en la manera que s'explicava en l'època que van estar creats. Però sí que l'Anna Llenes en aquest conte en parla, no?, parla del que li passava a la madrastra de la Blancaneus, perquè no suporta veure que una altra germana sigui més desitjada que ella o
tants d'altres contes infantils clàssics que ho parlen. En aquest cas, us he portat per començar aquest conte de les Allenes per això que us deia, perquè explica molt bé a través de la imatge els sentiments. I a més és un llibre per totes les edats. Aquest no és encara que l'Anna Allenes tingui un traç més infantil, veureu que si el fullegeu, veureu que les il·lustracions no són tan infantils com la del Mostra de colors o el Buit, sinó que pot ser per totes les edats. I sobretot perquè sovint els àlbums il·lustrats estan relacionats amb els nens petits, però els àlbums il·lustrats són molt bons no només pels nens, sinó per tots, perquè en poques paraules i molta imatge expliquen sensacions i sentiments a vegades molt difícils d'explicar. És un llibre molt complet, fixeu-vos que hi ha 58 emocions i tracta molt bé emocions complexes com aquesta de l'enveja, que a vegades no és tan tractada entre els llibres infantils i juvenils que tenim al nostre abast. Anem a riure una mica perquè ja sabeu que l'humor és una de les claus per explicar a tots els nens i nenes, però també als adults, sentiments complexes. I és el cas d'aquest llibre tan meravellós i tan divertit, Volem que et tornin les vaques boges, del Carles Amat. Aquest és un llibre per nens a partir de 6-7 anys, per tant, 7, 8, 9, 10, vull dir, és un llibret molt divertit i un llibret per nens, doncs això, ja lectors i que tenen ganes de divertir-se. L'humor, en aquest cas, ens explica la història d'en Baldir, que és un granger molt especial, que alimenta les seves vaques amb sopes de lletres. I així, quan ho fa, dona llet més bona. Les seves vaques són l'enveja de tots els altres grangers i l'enveja ja sabeu que pot ser molt dolenta. Sovint, darrere de l'enveja, com dèiem abans, s'amaguen aquelles coses que voldríem aconseguir, és a dir, que voldríem aconseguir i que no tenim. I ens porta a fer coses que estan malament. Per què? Doncs perquè pensem que nosaltres no podrem aconseguir això que tenen els altres pels nostres propis mèrits. Entendre que sí, que nosaltres també ho podrem aconseguir, que potser el camí no serà el mateix, però que podrem aconseguir-ho igualment, és la clau que ens explica aquest llibre. Volem que tornin les vaques boges del Carles Amat. Que tots tenim les nostres pròpies oportunitats d'aconseguir allò que volem a la vida, que no fa falta que fem exactament el mateix que fan els altres i que potser no fa falta ni tan sols que aconseguim exactament el mateix que fan els altres perquè potser nosaltres volem altres coses. I ho fa a través d'una història divertida, d'una història amb animals, d'una història amb personatges molt amens, que faran que els nens i nenes es diverteixin molt i que entenguin que l'enveja a vegades no té per què ser destructiva, sinó que, com dèiem abans, pot ser constructiva i ajudar-nos a aconseguir allò que volem. Passa una mica el mateix amb l'enigma de la Villagallina. Són històries molt divertides aquestes. Aquest llibre és de Babulinka Books, una editorial que treballa molt bé l'edició dels llibres i aquesta és la història d'un grupet de gallines que es presenten al concurs per anomenar la millor gallina de l'any. Un concurs que està en perill perquè pocs dies abans les gallines de Villagallina comencen a desaparèixer misteriosament. A cada desaparició, una nova pista. Qui serà el culpable? Doncs heu d'estar molt atents. És un llibre de misteri en el qual darrere hi ha, doncs això, de nou, què som capaços de fer quan l'enveja ens traeix, no? Quines poden ser les conseqüències i els actes que no estan bé per aconseguir coses que tenen els altres o per aconseguir talents que tenen els altres. Al final, darrere de l'enveja hi ha la no acceptació de com som, no? De les nostres pròpies virtuts. I també, a vegades, hi ha en el cas de les gallines es veu molt, no? En aquest cas de l'enigma de la Villagallina, hi ha també la sensació de que tots hem de ser iguals, no? De que tots hem de ser de la mateixa manera i hem de tenir les mateixes coses i hem d'aconseguir les mateixes coses importants, no? I això no és així. El que us deia al principi de la societat marca una mica com hem de ser, però tots hem de conèixer com som en realitat i allò que volem. I en el cas de Villagallina passa així. És un llibre molt divertit, us farà riure molt, de nou, els nens i nenes, i no tant nens i no tant nenes, perquè aquest és un llibre a partir de 6 anys, per tant també és per lectors una mica més grans. Són llibres que a través de l'humor entendrem molt bé
que a vegades l'enveja, quan es creua la línia, pot ser perjudicial pels altres, però per nosaltres mateixos també, perquè les gallines desapareixen, però qui està fent-les desaparèixer no ho està passant gens bé. També són llibres que expliquen això, no? Que la persona que et sent enveja està patint un malestar i un dolor. Per tant, també és una víctima d'aquesta situació que està vivint i en aquest cas són llibres que també ens parlen d'això. Si ens centrem més en l'enveja en si, veurem que hi ha molts contes que intenten gestionar-la, però també intenten donar eines als pares i les mares per poder-la gestionar. L'enveja, com estareu d'acord amb mi, com altres sentiments tradicionalment negatius, fan més por a vegades als pares que als nens, no? Als pares, d'entrada, no ens agrada que el nostre fill sigui envejós, igual que no ens agrada que el nostre fill sigui gelós, o igual que no ens agrada que el nostre fill senti altres sentiments. Però són sentiments naturals i de com ens prenguem nosaltres el que el nostre fill ens explica dependrà molt de com ho gestionem, no? I per això és important no només que llegim els contes pels nostres fills, sinó també per nosaltres, no? Per intentar entendre què li està passant. La Violeta Monreal és una autora que a mi m'agrada molt perquè té una col·lecció molt interessant de diferents contes que tracten emocions que se surten una miqueta de les emocions que tracta tothom. I en aquest cas és aquest L'Emma i l'enveja, que és un llibre en el qual la Violeta Monreal ens explica com a vegades l'enveja ens fa que en comptes de que valorem allò que tenim, sempre estiguis pendent del que tenen els altres, no? I sempre pensis que el que tenen els altres és millor que el que tens tu. I sota aquest prisma, és sota el prisma que ens explica la història de l'Emma, una nena que es torna de color verd cada vegada que sent l'enveja o que l'enveja l'envaeix. I per què? Doncs perquè constantment, en comptes de mirar-se amb ella mateixa, està mirant els altres. No es mira mai a ella mateixa, no mira mai allò que té, ni allò de bo que té, ni allò que fa molt bé. Sempre s'està mirant al seu voltant, al seu entorn, als seus amics, als seus familiars, i per això mai és feliç, perquè mai ningú li ha dit que tot el que necessita ho té ella mateixa i que no necessita res més que el que ja té, no? Que el que té en si mateixa. Els contes abans us he dit que ens ajuden molt bé a explicar totes aquestes emocions perquè posen paraules i a vegades els nens i nenes no saben explicar molt bé què els passa perquè no troben les paraules, perquè no saben com expressar allò que estan passant. I també perquè saben que hi ha coses que nosaltres creiem que no estan bé. I a vegades els nens explicar-nos que voldrien tenir, depèn de quines edats, si són més petits no, però a partir dels 7, 8, 9 anys, com que ja associen determinats sentiments a si són negatius o positius, doncs potser no ens expliquen tant que senten enveja d'un amic seu que té una cosa que ells voldrien. I per això és important que intentem desnegativitzar els sentiments i les emocions perquè ens ho expliquin i ells puguin ser capaços d'expressar tot això que senten. I aquest llibre de la Emma i l'envídia ens ajuda molt, no? A posar paraules, a no negativitzar cap sentiment i emoció, sinó tot el contrari, no? A fer que els nens estiguin còmodes per explicar-nos totes aquestes històries. El gat vermell i el gat blau és un llibre meravellós de la Lata de Sal, és un àlbum il·lustrat preciós, d'aquests que no pararies de mirar perquè les il·lustracions són una meravella, fins i tot en algun moment tipus còmic, no? Per nens una miqueta més grans, però és un llibre meravellós de dos gats que viuen un al pis de dalt i l'altre al pis de baix, que sempre quan es troben es barallen i no t'hi vulguis trobar perquè la baralla és aferrissada. Ja sabeu que quan els gats es barallen doncs són molt, molt, molt violents i molt agressius. Però el que no sap el gat vermell i el que no sap el gat blau és que el gat vermell voldria ser àgil, ràpid i veloç com el gat blau. I el gat blau voldria ser intel·ligent i astut com el gat vermell. És que sovint darrere l'enveja s'amaga
darrere de molts dels conflictes entre els nens i nenes, també entre els adults, però entre els nens i nenes. A vegades ens agradaria ser com l'altre o ens agradaria tenir el que té l'altre i no li diem, perquè l'enveja sana, que abans us explicava, s'ha de diferenciar molt de l'admiració, perquè admirar un altre està molt bé. És a dir, dir-li m'agrada molt com ets, m'agrada molt com escrius o com pintes, m'agrada molt com cantes, m'agrada molt com, no sé, com parles amb els teus companys. Això està molt bé i hauríem d'ensenyar als nens i nenes a fer-ho més, no? Perquè potser si estiguéssim més acostumats a valorar i admirar a la gent del nostre entorn, no cauríem tant en l'enveja. Perquè el que li passa al gat vermell i al gat blau és que s'admiren molt l'un a l'altre, però com que no s'ho diuen es barallen, no? Perquè han convertit aquesta admiració en enveja. I és un llibre fantàstic per entendre això, no? Que per no caure en l'enveja, a vegades el que hauríem de fer és estar més acostumats a ser amables i admirar, simplement, no? Perquè l'admiració i l'elogi tenen una màgia especial, no? Quan tu elogies algú que no has elogiat mai, tota la tensió desapareix, no? És com una clau màgica que obre una porta, no? Si els animéssim més els nens i nenes a dir allò que senten, a dir... Igual que diuen el que no els agrada, perquè també ho diuen molt sovint, no? No m'agrada això, no m'agrada l'altre. Doncs si estiguéssim tots més acostumats a dir el que ens agrada dels altres, segurament l'enveja no tindria tant d'espai, no? I aquest gat vermell i aquest gat blau parlen molt d'això, no? De ser capaços d'admirar i de dir-ho, no? I de dir que admirem molt a l'altre. Aquí teniu una il·lustració interior, són il·lustracions meravelloses i divertidíssimes. La meva cosina Carolina, mi prima Carolina, un llibre per nens a partir de 8 anys, és una novel·leta, per tant és un llibre que podeu llegir o recomanar als vostres fills a partir de 8 anys. Aquesta és la història de dues cosines que s'estimen molt, però que la protagonista està cansada de que la seva cosina, la Carolina, cada vegada que ve a l'estiu a casa seva, li expliqui lo bona que és en tot, lo bé que li surten totes les coses, lo guapa que és, bueno, tot això, no? I tot i que ella s'estima molt en la seva cosina, no li agrada gaire que la seva cosina estigui presumint tot el dia de totes les coses que fa ben fetes, perquè, clar, ella creu que la seva cosina Carolina no s'equivoca mai, tot ho fa bé, tot el que vol ho té, etc. Però un bon dia, com que es cansa tant de que la seva cosina Carolina li expliqui tot això, un bon dia pensa, doncs si la meva cosina Carolina és tan perfecta en tot, tampoc tindrà por. I s'inventa un monstre que passeja per la nit per casa seva perquè la seva cosina s'espanti molt i no vulgui tornar mai més. Però què passa? Doncs que a vegades aquestes petites estratègies per combatre l'enveja o per fer que els altres se sentin malament, sovint acaben fent que nosaltres ens sentim pitjor. I això és el que li passarà a la nostra protagonista. Aquest és un llibre preciós que ens fa entendre que a vegades l'enveja o que a vegades el sentir-nos malament no ho gestionem de la manera correcta, segurament perquè no expliquem el que ens passa als adults i els adults tampoc ens ajuden, no? Perquè, com us deia, a mesura que ens anem fent grans, els nens sobretot van adquirint el coneixement de que hi ha certs sentiments que no són bons, no? I això és el que li passa a aquesta nena, no? Que ella, cada vegada que ve la seva cosina, li agradaria ser com ella, li agradaria ser tan rossa com ella, li agradaria fer les coses tan bé com ella, perquè ella pensa que no és igual de bona que la seva cosina. Aleshores, arriba un moment que se n'afarta i creua una mica la línia i al final les conseqüències són per ella. És un llibre divertit per gestionar l'enveja des del punt de vista de l'humor, no? També, i de l'estratègia dels infants, no? Què fan els infants quan volen gestionar una emoció que a vegades no està ben acompanyada, no? Com el cas d'aquest llibre de l'Edelvives. I aquest és un llibre que ens parla directament de l'enveja. És un llibre preciós, un llibre antic,
de la Molly Wigan, amb il·lustracions del Riu Valley, molt boniques, amb un punt retro, però a mi m'agrada molt, perquè defineixen molt bé el sentiment de l'enveja. Però, a més, van una mica més enllà. Ens parlen d'això que us deia jo a l'inici, no? De per què els nens i nenes tenen aquesta pressió, no? De ser els millors, de fer les coses molt bé, de tenir les millors coses, de tenir els millors amics, de tenir molts amics, quina és aquesta pressió que exercim, potser nosaltres sense voler, de la manera que som, però sobretot la societat, que ens fa que creem un món on els nostres nens, si no tenen totes aquestes coses, se sentin malament, no? Quina sèrie de necessitats els hi creem que segurament no tenen i que fan que quan no poden aconseguir aquestes coses se sentin malament. Sovint els nostres nens i nenes ens demanen que els hi comprem moltes coses, no? O fins i tot fan cartes als Reis molt llargues, no? I demanen moltíssimes coses. I quan les reben o quan els hi comprem, automàticament en aquell moment o al cap d'una estona ja no tenen valor, no? Perquè aquestes coses que volen i fins i tot que els fan rabiar si no tenen, van directament a cobrir una necessitat que segurament no té res a veure amb aquest objecte, no? Que té a veure amb altres coses, no? Potser té a veure amb la insatisfacció de que potser no passem prou temps amb ells, o potser no prou temps de qualitat, o potser s'han enfadat amb un amic o una amiga i estan molt tristos. És a dir, que a vegades no ens n'adonem compte i els nens volen coses per cobrir un sentiment o una necessitat emocional, no? I també és un llibre que ens explica molt bé que sovint l'enveja com tots els sentiments i les emocions, és una emoció i un sentiment que s'hereda i que és per imitació, no? Això no vol dir que hi hagi un component natural, com n'hem parlat també a l'inici, O sigui, tots els nens i tots els humans el sentim, no? Volem coses que no tenim, no? Però sí que és veritat que com amb tot, de la manera que els adults actuem, influirà moltíssim en la manera com són els nostres nens i els nostres joves, no? I, per tant, aquest és un llibre preciós a través de diferents històries, doncs, per reconèixer l'enveja, validar-la i explicar-los als nens i nenes per què la senten, no? Què hi ha darrere d'aquesta enveja? Perquè ells se sentin millor, perquè al final, com que hem dit que l'enveja va associada a un sentiment que potser no és molt positiu, doncs ells que no se sentin malament quan la senten, igual que ara veurem amb la ràbia. O sigui, perquè tots ens enrabiem, tots en algun moment podem sentir enveja, l'important és saber què és enveja, saber per què la sentim, que els puguem explicar per què ho senten i després també que no se sentin malament per sentir-la. I aquest llibre és molt bonic per parlar d'això, no? De com gestionem tot això amb ells, no? I de com ens enfrontem a aquests sentiments d'una manera natural i d'una manera positiva. No sé si teniu alguna pregunta sobre els llibres d'enveja que us he portat, si voleu afegir algun llibre més que hagueu llegit, perquè ara passarem a parlar de la ràbia, que tinc una llista molt llarga de la ràbia, que no els he posat tots perquè n'hi ha moltíssims, però sí que si hi ha algun... I si no, avancem, Però ara deixo de compartir un moment, perquè així us veig, un segon. Aquesta llista, Laura, després me la passaràs perquè els hi pugui passar amb ells? Sí, us passaré aquesta llista i jo he fet una tria, perquè la llista és molt més llarga, però he fet una tria perquè n'hi ha molts que repeteixen sobre els mateixos temes. Però sí que és veritat que pot haver-hi algú que vulgui aprofundir. O sigui que tot això us ho passaré, ¿vale? O sigui, cap problema. Ho deia perquè ho he posat al xat, però suposo que no ho hauran vist. El que està posat amb la sessió de Jesús Fau i Christian Murga, si em podeu dir amb quin nom veu fer la inscripció per tal que us pugui enviar el qüestionari i la documentació que em passi la Laura. D'acord? Quan pugueu, si m'ho podeu posar pel xat i així us podré enviar tota la llista aquesta de llibres que està dient la Laura. Ja està, només això. Gràcies. Perfecte. Doncs avancem, si voleu. Anem a parlar ara de la ràbia. Tornaré a compartir la pantalla, a veure si tinc aquí el PowerPoint.
I si teniu qualsevol dubte, doncs entreu amb el micro i jo us sento de seguida. Val? La ràbia, ho dèiem abans, és un sentiment que va molt relacionat, de fet, totes les emocions i tots els sentiments estan relacionats entre si, però la ràbia és una conseqüència clara d'un sentiment o una emoció previ. És a dir, la ràbia apareix quan ens frustrem per alguna cosa que no tenim o que no hem aconseguit, quan envegem alguna cosa que no tenim. És a dir, que és una conseqüència clara. I de nou, és una conseqüència clara i de nou és una conseqüència que s'associa a la negativitat, és a dir, que és negativa. Us he posat aquí el monstre de colors de l'Anna Llenes perquè us vull explicar una història. El meu fill, que ara ja té 5 anys, quan li vaig regalar el monstre de colors, quan en tenia 3 i poc, l'estaven treballant a l'escola, no? I el teníem ja a casa i jo el volia també llegir amb ell. I quan arribàvem a la pàgina de la ira, no la volia veure. És a dir, li espantava molt, no?, el monstre que sortia a la ira i l'emoció en si. Tot això perquè us ho explico, perquè el que us deia abans, hi ha una sèrie d'emocions que estan mal vistes, no? En aquest cas, la ira espanta o no agrada o la relacionem amb un comportament o amb uns nens que es comporten malament o que es porten malament, quan en realitat la ràbia, la ira o l'enuig és una sensació natural que tots sentim quan percebem d'alguna manera que han envaït el nostre territori o els nostres drets. És a dir, és una reacció humana i natural que, a més ens permet per defensar-nos en moltes ocasions quan percebem que hi ha hagut una injustícia cap a nosaltres. Després podem parlar d'ira injusta, d'ira desproporcionada, desmesurada, de no gestionar bé la ira. Però, a nivell fisiològic, la ira és un sentiment necessari que té molt a veure amb la nostra supervivència, si parlem dels nostres avantpassats. Per tant, hauríem de canviar-li aquesta percepció inicial de que la ira és un sentiment negatiu. Quan ens empipem o quan ens enfadem, hi ha 3 canvis, hi ha canvis a 3 nivells. Fisiològic, és a dir, quan ens enfadem ens puja la freqüència cardíaca i, a més també bombegem més sang, de pensament, perquè les idees es barregen, no pensem amb claredat, no tenim el pensament ordenat, i de conducta, podem perdre el control. Que aquí sí que podríem associar el perdre el control amb una emoció o sentiment, amb una cosa negativa. Però la ràbia en si o la ira no és negatiu. El que pot ser negatiu és el que provoca la ira o la ràbia, que és molt important a l'hora d'explicar-lo als nostres nens i nenes perquè si negativitzem les emocions no les expressaran, no ens en parlaran i se sentiran malament quan les sentin, no? I això els farà sentir molt culpables. Per tant, sentir ràbia és normal, la ràbia serveix per defensar-nos, si la gestionem bé ens pot ajudar a enfrontar-nos a situacions que considerem injustes. El problema, doncs, no és l'emoció, sinó el comportament que està associat a aquesta emoció o que pot estar associat a aquesta emoció. Com controlem aquesta ràbia nosaltres perquè no esdevingui un comportament negatiu. I nosaltres hem d'ajudar els nens i nenes a gestionar aquesta ràbia perquè aquest sentiment que tenen no es converteixi en un comportament negatiu. Per exemple, agressions verbals o físiques o altres coses. Per això és important posar límits i gestionar aquest enuig, ajudar-los a gestionar aquest enuig. Però no des de la negació, sinó des de validem, estàs enfadat, és normal, t'has enfadat perquè ha passat això, jo també m'hauria enfadat, però això no vol dir que justifiqui que hagis fet això o hagis fet l'altre. La manera en què gestionem o en què apareix la ira és diferent depenent de l'edat que tinguin els nens. Ara veurem contes a diferents edats i no és la mateixa la ira que en tenen o que expressen els nens més petits que la ira que expressen els nens més grans. És molt diferent.
I veurem també que si no validem i no donem per bona aquesta ràbia que senten, la poden arribar a reprimir quan són més grans i esdevenir problemes més greus emocionals o de conducta. Per tant, és important la gestió de la ira perquè darrere d'ella hi ha tot aquest seguit d'altres emocions que poden aparèixer. Quan són petits, acostumen a gestionar la seva ira a través dels seus instints més bàsics. Cridar, plorar, fins i tot pagar, que aquí hi hauria aquest control. Però a l'edat preescolar, quan aprenen a identificar les emocions més bàsiques, comencen a fer servir les paraules per expressar les seves emocions, ja comencen a parlar, no? I expressar la ràbia a través de les paraules, del que diuen, no? Del que senten. I quan són més adolescents, i ja a l'adolescència, quan comença a partir de l'adolescència, com que ja tenen noves preocupacions i nous reptes i sobretot més desig d'independència i d'intimitat, sumat a altres coses com les noves exigències socials i acadèmiques, de nou pot ser que els joves tornin a tenir dificultats per expressar les seves emocions i per controlar els seus impulsos. I això és perquè, de nou, se senten una mica perduts. És a dir, tot allò que sentien quan eren més petits, no? quan estaven en l'edat del monstre de colors, quan arriba l'adolescència, com que estan en un període de nou d'inseguretat, de nou de canvis, tornen a no poder moltes vegades gestionar quan s'enfaden i comencen a parlar també de manera més agressiva fins i tot, o comença algun conflicte que deriva en retrets o d'altres elements. Tot això per què? Doncs perquè a vegades la ràbia sovint no la sabem gestionar bé i quan són adolescents ens pensem que ja ho saben fer i potser encara no ho tenen del tot après, perquè els adults tampoc ho han après. Hi ha diversos factors que poden causar la ira o l'enuig dels nens i nenes. Les característiques del propi nen, és a dir, que siguin d'una determinada manera, més sensibles a determinats estímuls, que s'enfadin més fàcilment, el context, no? Hi hagin canvis o la situació hagi canviat, l'escola hagin passat de la guarderia a l'escola, o fins i tot les característiques dels pares, no? Que nosaltres siguem d'una manera de ser i que davant de les coses ens enfadem molt i el que dèiem abans, no? Que podem donar una informació que els nens aprenen. Ràpidament, abans d'entrar en els contes, estratègies per prevenir la ira o el que se n'esdevingui, perquè la ira no la podrem prevenir, perquè hem dit que és una emoció que hem de validar i que és normal. Doncs els hem d'ajudar i els hem de donar estratègies per poder afrontar aquesta ira. Es pot entrenar a través de l'empatia, no? És a dir, explicar-los que s'han de posar al lloc de l'altre, que han d'intentar entendre per què els altres fan determinades coses, que no sempre els altres faran coses que ens agradin, que no podem controlar el que fan els altres i que sobretot hem d'entendre les emocions. Afavorir la seva autoestima. Com més segurs estiguin d'ells mateixos, com més s'agradin, com més es coneguin, com més s'acceptin tal com són, però no només s'acceptin, sinó s'estimin, més sabran gestionar aquesta ira i fer coses per afavorir emocions positives amb la família. Jugar junts, escoltar música junts i llegir junts, que això és el que intentarem fer quan comencem. Quan sapiguem que el nostre fill s'està enfadant, doncs la millor manera de gestionar-ho, si esdevé en una situació violenta, és apartar. Apartar vol dir, si s'està barallant amb un germà o amb un amic o s'està barallant amb nosaltres físicament perquè és més gran, intentar apartar-lo de la situació. I hi ha un espai que ha vingut a substituir el racó de pensar, que té molts detractors i segurament moltes deficiències a nivell emocional, que és l'espai de la calma. Hi ha alguns contes que ens parlen de tenir a casa un espai de la calma on hi hagi llibres, on hi hagi llum fluixa, on hi hagi les joguines que als nens els agraden, on ells puguin anar
per relaxar-nos, ells i nosaltres, no? I és un espai que podem utilitzar de manera còmoda i de manera conscient també per explicar els contes, no? A la nit, a l'hora d'anar a dormir, que hi hagin coixins, que tots puguem estar còmodes i sobretot que sigui un lloc íntim, on podem compartir amb ells aquests contes i aquests moments, però on el nen també pugui anar-hi sol quan està enfadat, no? Perquè si hem dit que hem de validar aquesta emoció, també l'hem de donar espai perquè la gestioni. Hi ha llibres molt bonics per treballar les emocions, ho hem dit abans, amb el laberint de l'ànima, i jo en tinc un altre de referència a casa, que és el gran llibre de les emocions de la Maria Menéndez Ponte. És un llibre que ens parla de 30 emocions amb els seus 30 contes corresponents. Tots ells contes molt divertits, molt bonics i que van directe a l'emoció. I, evidentment, hi ha l'enveja, en aquest cas, i la ràbia. Però n'hi ha molts d'altres. I són contes curts que podeu escollir depenent del dia que hagi tingut el nen, no? Depenent de si us ha explicat que ha tingut un dia que s'ha enfadat amb una amiga o que alguna cosa li ha anat malament o que no li ha volgut explicar alguna cosa a algú. Doncs, depenent de com els ha anat el dia als nens, podem escollir aquests contes o uns altres. I és un llibre molt vàlid perquè després de cada conte hi ha la definició de l'emoció, com se senten els nens quan la tenen, quina diferència hi ha entre ells i nosaltres, perquè els pares entenguem una miqueta com se senten els nens quan la tenen, no? Que sovint aquest és el problema, que nosaltres ja hem après a gestionar l'emoció i no ens fem càrrec que ells encara no ho han fet, no ho tenen per la mà. La Maria Menéndez Ponte ens explica a reconèixer i a saber expressar aquestes emocions, que és fonamental. No fa falta que el nen s'hagi enfadat per parlar de la ràbia. En podem explicar el conte de la ràbia en aquell llibre perquè és un conte que després els hi servirà, igual amb tots els altres contes que hi ha. El clàssic de la ràbia dels últims temps és el Tinc un volcà, de la Míriam Tirado. Aquest llibre introdueix un element que a mi em sembla molt interessant respecte a tots els altres, que jo crec que de fet és el que més el diferencia, i és que, a banda d'acompanyar el sentiment, que és el que ja fan molts altres llibres, que és validar-lo, acompanyar-lo, dir que hi és, que és normal, que tots ens enfadem, que tots sentim ràbia, hi ha l'element de posar-li imatge, que això és molt vàlid amb els nens i nenes perquè ells associen a l'estar enfadat a l'explosió d'un volcà, no? Que és molt gràfic, no? A més ara amb això de la Palma, no? És molt gràfic perquè el volcà ha anat retingut, no? Tota l'enrabiada que tenia i de cop i volta explota, no? I aquest grafisme d'aquest llibre de la Míriam Tirado serveix molt per explicar què passa dins dels nens i nenes quan estan enfadats. Però té una altra cosa molt positiva, aquest llibre, i és l'estratègia que ens explica per combatre l'enrabiada o per disminuir l'enrabiada, que és la respiració. Abans hem dit que quan ens enfadem, quan sentim ira, hi ha 3 elements del nostre cos que s'alteren, no? I un d'ells és el fisiològic, no? Perquè respirem més ràpid, el nostre cor batega més ràpid. Si aconseguim físicament relaxar-nos, i això és el que fa o el que explica la Míriam Tirado amb una sèrie de tècniques de respiració bàsiques, si aconseguim amb els nostres nens i ja de ben petits ensenyar-los a respirar bé, això els anirà molt bé per gestionar la seva ira, per relaxar-nos, una miqueta com el racó de la calma que deia abans. La calma serveix molt per gestionar l'enrabiada, per donar-los a ells espai per gestionar aquest sentiment. Cada nen és diferent, però hi ha nens que quan s'enfaden necessiten parlar, cridar, necessiten contacte amb nosaltres, i hi ha d'altres nens que necessiten espai, o sigui, que necessiten que t'allunyis, que necessiten el seu propi espai tranquil per gestionar. Doncs Tinc un volcà ens explica gràficament com és quan s'enfaden, però a més després també ens dona l'eina de la respiració, que fisiològicament podem aconseguir relaxar-nos i quan estem més relaxats fisiològicament, l'enrabiada o el pensament associat a l'enrabiada també es veu d'una altra manera. És a dir, és fer el camí començant per un altre lloc, diguem. És fer el camí a la inversa, no? Començant per l'aspecte fisiològic, no? Relaxem-nos fisiològicament i després ho veiem tot una mica més clar. La Míriam Tirado ja sabeu que acompanya molt les emocions i que intenta donar-nos eines perquè validem. Per tant, el llibre està ple d'això, no? De validar les emocions, d'intentar
no negativitzar-les i d'intentar acompanyar. I també té molt a veure el llibre de la Míriam Tirado amb el paper fonamental dels pares. I és que té un apartat que és molt bo per intentar entendre què produeixen els pares l'enrabiada dels nostres fills. O sigui, quan els nostres fills s'enrabien, s'inicia dins nostre tot un procediment que ens transmet a tot el que significa per nosaltres enrabiar-nos, no? I depenent de com de gestionat ho tinguem nosaltres, serem més o menys capaços de gestionar les enrabiades dels nostres fills. O ens ho prendrem amb més calma o no ens ho prendrem amb calma, l'ajudarem més o menys. És a dir, que el treball previ a la gestió de les enrabiades dels nens hauria de passar una miqueta per la gestió de les nostres, no? O de què fem nosaltres quan ens enfadem, o de si ens permetem a nosaltres enfadar-nos, no? I si ho fem, segurament permetrem als nostres fills també que s'enfadin. I això la Míriam Tirado en aquest llibre també ho explica, no? Quins són els referents dels nostres fills. Molt interessant el llibre de la Míriam, però també molt interessant el llibre del Jaume Copons, il·lustrat per l'Emilio Urberuaga, un llibre per nens una mica més grans, nens a partir de 6-7 anys. Veieu que les il·lustracions ja són diferents, no? És un llibre amb més lletra. I aquest és un llibre que es diu Quan m'enfado. I és un llibre... Veieu que el nen porta una pedra molt gran a sobre? Doncs aquest és un llibre que, si la Míriam explicava l'enrabiada amb un volcà, doncs el Jaume Copons ho fa amb un pes molt gran. O sigui, intenta fer veure als nens i nenes què passa quan ens enfadem, quina és la sensació que tenim, no? I no una sensació emocional abstracta, sinó una sensació física, no? Què ens passa físicament? Com ens sentim? Ens sentim pesats? Ens sentim tristos? Ens sentim que tenim una pedra al cap que ens apreta molt cap avall, com si estiguéssim carregant una cosa que pesa molt. És un llibre bàsic. Tothom s'enfada i quan ens enfadem diem coses que no voldríem dir i fem coses que no volíem fer. Ara, tot això es pot evitar? Doncs aquesta és la pregunta que mou tot el llibre, que està protagonitzat per un nen que podríem ser qualsevol dels nostres nens i nenes, que s'enfada per les coses normals, no? Perquè no li compren el que volen, perquè no pot vestir-se com volen, perquè no li surt bé un dibuix i sobretot perquè li demanen que no s'enfadi més. Que aquesta és un clàssic. M'agrada molt aquest llibre perquè parla de què passa amb un nen quan li diem no t'enfadis, no? Que és una cosa que diem tots els adults. És la mateixa que diem quan diem no ploris, no? O sigui, neguem que està enfadat i neguem que està trist. I aleshores els nens que estan enfadats i que estan tristos encara s'enfaden més i encara es posen més tristos, perquè el que no volen mai de la vida és que els diguis que no estan enfadats o que no poden plorar. Doncs aquest és un llibre que, divertit, com és el Jaume Copons, ens farà entendre què és el que podem fer els pares realment quan el nostre fill o filla està enfadat. I ho hem de posar a la pràctica perquè és una cosa molt divertida que no us diré, perquè no us desvetllaré al final, però que si la Míriam Tirado funcionava amb la respiració, el Jaume Copons també us funcionarà. Té molt a veure amb l'humor, perquè ell és un gran amant de l'humor i tots els seus llibres estan plens d'humor. Seguim endavant i veiem Quina ràbia de joc, la gran col·lecció del Toni Latina. A mi aquests contes m'agraden molt perquè ens parlen molt de les conseqüències de les emocions. I això està molt bé perquè els nens entenen molt bé les conseqüències. Les normes, els límits, les prohibicions, els hi costa molt, molt més d'entendre que les conseqüències. És un llibre per nens a partir de 5 anys, però són llibrets i, per tant, el poden llegir tothom. Aquesta és la història de la Tina i del Toni i la Tina, que un dia estaven jugant al dominó. I la Tina, que no sap perdre, aquest és un llibre que també vam recomanar per la frustració, s'enfada molt i molt i molt i s'enfada tant i tant i tant i tant que no sap gestionar aquesta rabiada i agafa les fitxes del dominó, les tira i és a dir, destrueix el joc, no? Què passa quan un nen està tan enfadat que destrueix el joc i sense tenir en compte els sentiments de l'altre? Doncs que l'altre pot ser que de moment ja no vulgui jugar més. Aquest és un llibre que ens demostra que explica molt bé als nens i les nenes
que està molt bé que s'enfadin, que és un sentiment vàlid, però que han de mesurar, que han de controlar el que fan quan s'enfaden, perquè això pot fer mal als altres. I no només pot fer mal als altres, sinó que també pot significar deixar de fer una cosa que un vol fer. I és un llibre meravellós, senzill com pocs, per explicar les conseqüències d'una enrabiada mal gestionada, que és aquesta ràbia, quina ràbia de joc. La cua de drac, de la Mireia Canals, aquest és un llibre que té molts anys però que funciona molt bé, també molt similar al conte del Toni Latina. Què passa quan un nen s'enfada, no? I s'enfada molt, que les conseqüències és que en aquest cas li sortirà una cua de drac i trencarà tot el que passa pel seu voltant, les seves joguines, les coses que li agraden, els contes, i això farà que tota la gent que està al seu voltant s'enfadi o se'n vagi. És un llibre en la mateixa línia que el Toni Latina per intentar fer entendre als més petits què passa quan s'enfaden i quan aquesta enrabiada els porta a comportar-se d'una manera que pot fer mal als altres. El que dèiem de l'empatia, Un conte per nens a partir de 8-9 anys. En Ferran està enfadat. És un clàssic. Ediciones Secaré l'ha recuperat i l'ha tornat a reeditar i és un llibre meravellós, amb unes il·lustracions, ja ho veieu, per nens una miqueta més grans, però és un llibre preciós perquè de nou explica les conseqüències d'una enrabiada mal gestionada. Per què? Doncs perquè quan en Ferran s'enfada, perquè el seu pare li prohibeix, o la seva mare, millor dit, li prohibeix veure la televisió, esclata, s'enfada tant que la seva fúria arrasa amb la casa, el carrer, la ciutat i destrueix el planeta sencer. Clar, les conseqüències d'una enrabiada tan gran poden provocar que destrueixis no només allò que estimes, sinó tot el món sencer. No? És una metàfora enorme per entendre que el control de l'emoció al final és d'un mateix, no? Que nosaltres els podem ajudar, els podem acompanyar, però que tindrà conseqüències al final, no? I que algunes poden ser dramàtiques. És una història d'aventures, una història en la qual els nens intentaran, o el Ferran intentaran desfer el que ha fet, se n'empenedirà, veurà molt bé gràficament què pot comportar l'enrabiada, però de nou és un llibre ple d'humor i originalitat que ens parla del que pot fer un nen quan no compleix els seus desitjos. És un clàssic que ha recollit molts premis i que és un indispensable d'aquells per parlar de les enrabiades. Rebequeries, de la Susana Gómez Redondo. Les rebequeries tenen fins i tot un apartat amb molts llibres de psicologia infantil, amb molts podcasts, amb molts dels gurús, com la Míriam Tirado de la criança, tenen capítols i capítols sencers dedicats a les rebequeries, no? A les rebequeries dels nens de determinades edats. Bé, les rebequeries són petites explosions d'aquesta ira que es produeixen per determinats factors i en determinats moments, no? És a dir, són moments puntuals en els que els nens, sí que és veritat que a determinades edats són més sovint, però que és el fruit de que els nens encara no han après a gestionar les seves emocions i esclaten com si fos un petit volcà. Però hem de tenir en compte que els nens, una cosa que és els tempos dels nens, no? La mainada acostuma a canviar d'humor molt sovint. La felicitat i l'alegria es pot convertir en tragèdia i ràbia en un tres i no res. I un moment d'alegria i un moment de felicitat es pot convertir en un rebombori total. Per qualsevol cosa, per un malentès, per un desig no satisfet, per una negativa, i hem d'entendre que això és una cosa normal en els nens i nenes, perquè tenen uns tempos diferents i, per tant, les rebequeries són una manera d'expressar aquest malestar intern que sovint tenen i que esclata per una espurna que no té res a veure amb allò que realment els està passant, no? Per tant, són processos naturals que també porten. I aquest llibre de la Susana Gómez Redondo ens explica a través de diferents històries i de diferents personatges que les rebequeries formen part del creixement del nen, no? Que és un procés
normal de creixement i que hi han de ser perquè els nens aprenguin a gestionar la seva ira i el seu enuig i les seves enrabiades i que, per tant, les hem de validar també en el sentit que formen part del creixement i de l'aprenentatge dels nostres nens. Arribem a un llibre que a mi em té el cor robat pel que significa, pel que és i pel missatge, no? que ens dona. Per què la senyora M es va tornar tan malcarada i com és que ara és tan simpàtica? De la Sònia, a veure si ho dic bé, Bougaeva. Un llibre per nens a partir de 6-7 anys, un llibre que ens explica, no sé si algú vol dir-ho. Laura, perdona. Digue'm. No sé si només és a mi, però ho veig ara en petit i em surten tot de lletres. No he tocat res, jo. Espera, deixo de compartir i torno a compartir, val? Espera't un segon. Tornem-hi una altra vegada, que igual... Que potser era cosa meva, eh? A veure, ara? Et surt igual de malament? No, ara sí. Ara sí? Vale, perfecte. Sí, Aviseu-me, vosaltres aviseu-me. Doncs arribem a aquest conte preciós que ens explica la història de la senyora M, que és una història que és d'una dona gran, corpulenta i que sempre tenia molt mal geni. Tothom li tenia por, especialment els infants, però també els grans. A la senyora M li agradava anar al parc, seure i odiar els nens més còmodament. Però un bon dia observa que un nen està molestant una altra nena fins a fer-la plorar. L'escena li desperta records d'infantesa i ens permet comprendre per què es va convertir en una senyora tan rondinaire i tan malcarada. La senyora M decideix donar un cop de mà a la nena i així comença una relació que la transformarà completament, fins a convertir-la en l'encantadora persona que és ara. Aquesta és una història preciosa sobre com a vegades les experiències anteriors poden fer que ens comportem d'una determinada manera. És a dir, potser si els nostres fills ens expliquen que hi ha un nen a la classe que sempre es porta malament, que sempre està enfadat, que sempre es fica amb tothom, és important que potser que els expliquem aquest conte als nens perquè potser no, però potser darrere d'aquest enuig, darrere d'aquest ficar-se amb tothom, darrere d'aquest comportament, hi ha alguna cosa que fa entristir aquest nen o aquesta nena, que el fa estar trist, que el fa estar enfadat, que el fa portar-se malament, perquè per intentar que els nostres nens i nenes entenguin que a vegades no ens portem malament i estem enfadats perquè sí, sinó que a vegades hi ha un motiu, hi ha alguna cosa que ens fa estar així. I aquest llibre senzill, però amb unes il·lustracions molt maques, ens fa entendre que a vegades els malcarats i els enfadats no ho són perquè volen, sinó a vegades hi ha coses darrere que els fan fer això, no? Que els fan estar així. Anem acabant i ho fem... Aquest és un llibre per nens a partir de 6 anys. Veieu la il·lustració una mica infantil, però no són llibres molt infantils perquè ens parlen de situacions una mica més complexes. I en aquest cas és un llibret, per tant no és només àlbum il·lustrat, sinó que té més lletra. Anem acabant. I ho fem amb 2 llibres per nens molt petits, El libro enfadado i Jo no he sigut, 2 llibres per nens a partir de 3-4 anyets, que ens expliquen de nou com es comporta la ira. El llibre enfadat, que està tan enfadat que es torna vermell i està tan vermell que ell mateix no s'agrada i els nens que el veuen tampoc l'agradaran. Fins que un dia un nen li explica que a ell li agrada llegir-lo igual, estigui com estigui. I ell se n'adona que estar enfadat també forma part de l'aventura de viure. Oliver Jeffers té llibres preciosos i en aquest cas té un llibre meravellós que es diu Els Haggis o Jo no he sigut, de l'Oliver Jeffers, que ens parla una miqueta de com a vegades ens enfadem amb els altres i intentem donar-los la culpa quan en realitat sabem que ha sigut culpa nostra i és una miqueta per evadir les culpes. És un llibre d'enrabiada,
però és un llibre d'enrabiada amb nosaltres mateixos, és un llibre d'enrabiar-nos amb nosaltres mateixos i pagar-ho amb els altres, o sigui, de com a vegades estem enrabiats amb nosaltres mateixos i com que no sabem gestionar aquesta enrabiada amb nosaltres mateixos, ens enrabiem amb els altres. Després, el abrazo mágico. Què podem fer per gestionar aquestes enrabiades? A vegades la gestió es resumeix amb una abraçada. Hem parlat abans del racó de la calma, però el contacte, l'estimació, a vegades els gestos són més fàcils de fer i de transmetre tot el que volem que no les paraules. I l'Abrazo Mágico de la Fifi Kuo és un llibre meravellós per entendre que acompanyar, ser i estar al costat d'ells a vegades és molt més efectiu que qualsevol altra cosa. No estic de mal humor, un llibre meravellós, divertidíssim. El Jim és un mono que un dia es desperta i que malgrat fa un dia preciós i viu en una selva meravellosa, ell ho veu tot negre. Pensa que el dia és massa brillant, pensa que la selva és massa verda i tots els animals que es va trobant intenten fer-li veure que no, que ha de fer coses per veure que aquest és un dia meravellós, que hi ha coses meravelloses a la vida, però és un llibre fantàstic per fer-nos entendre, que a vegades estem tristos o estem enrabiats per alguna cosa i no passa res, ja se'ns passarà. Mentre sapiguem controlar aquesta emoció i no fem mal als altres ni diguem coses dolentes, podem estar enfadats, podem estar tristos, clar que sí. És una cosa que forma part de la vida. I després, la importància dels amics. Com els amics ens poden canviar les coses. Com un bon amic que està al teu costat pot fer que l'enrabiada duri menys, sigui més curta. I és un llibre divertidíssim i meravellós per nens també, a partir de 7 anys. Hoy estoy enfadado, una altra col·lecció que ens explica o intenta explicar les emocions per nens més petits, nens a partir de 3-4 anys. Llibres a través dels que els animals ens ajuden a explicar com ens sentim o com podem validar el que ens sentim. I La rabieta de la Julieta, un llibre que parla de les rabietes, de com les rabietes ens ajuden a aprendre, allò que dèiem abans, a aprendre i a créixer com a nens i nenes per demanar el que volem o per entendre que comportant-nos d'aquesta manera no aconseguirem el que volem o a posar els pares al límit, no? Per veure com reaccionen. És a dir, és un procés d'aprenentatge i les rabietes formen part d'aquest procés. No hay nadie enfadado és un llibre preciós del Tom Telegin i del Mark Moutaban, un àlbum il·lustrat, aquest sí, amb diversos contes que ens expliquen de manera poètica coses que a vegades ens fan enfadar i coses que a vegades ens podrien fer enfadar i no ens en fan. És un llibre que ens explica com ens enfrontem a l'enrabiada les diferents persones o els diferents nens i nenes depenent de com som. Hi ha coses que fan enfadar uns i que fan enfadar els altres, però les mateixes coses pot ser que no facin enfadar aquestes persones. És un llibre que ens parla d'això, de manera poètica, diverses situacions que fan que ens enfadem o que no ens enfadem depenent com som. I acabem amb Quina rebequeria, un llibre que ja té força temps, però que és un llibre molt visual per entendre que a vegades si els nens poguessin agafar les seves emocions i treure-les de dins seu i poder-les veure i parlar amb elles i tenir una conversa, no? I dir-los per què feu el que feu i per què sou com sou, els seria més fàcil gestionar tot això. Com que no ho poden fer, ens tenen a nosaltres per poder parlar o perquè els hi puguem fer entendre com són aquestes emocions, com les poden gestionar, com els podem ajudar nosaltres a gestionar-ho i com podem intentar que hi passin de la manera més còmoda, sempre validant-les i sempre fent-los entendre que són naturals, que són bones, que són necessàries i que només és important que sàpiguen controlar-les perquè no esdevinguin en comportaments que traspassin el límit, en aquest cas. I acabem amb això, deixem de compartir pantalla i ara és el vostre moment. No sé si teniu alguna pregunta, si voleu fer algun comentari, si heu llegit o llegiu amb els vostres fills algun d'aquests contes. No sé si algú s'anima i així us veig una miqueta les cares. Anna? Ara ve el moment dels grills.
Oi? No et sento, Joana. Més enllà del monstre dels colors, la veritat és que pocs més em sonaven. M'he anat anotant alguns, però bueno, com que em passaràs el llistat també, doncs Sí. ja anirem investigant aquests llibres que tenen molt bona pinta, la veritat. Hi ha, sobretot, d'enveja n'hi ha també alguns més, però sobretot de les enrabiades n'hi ha molt. Jo el que animo és que busqueu una miqueta aquell que més creieu que us pugui sentir identificat al vostre nen o nena, perquè al final també n'hi ha molts que els agraden els animals, però n'hi ha altres que no. N'hi ha més que els agraden... O sigui, al final també és una mica escollir aquell que vosaltres veieu, una mica, perquè cada nen és diferent i també, en aquest cas, sí que hi ha contes per molt petits, però n'hi ha altres per a partir de 7, 8, 9 anys que sí que expliquen, per exemple, aquest de l'àvia, que sempre estava enfadada, és un nen per nens més grans, perquè entenguin que darrere de les enrabiades hi ha motius, i hi ha coses que passen a la gent, que a vegades també els serveixen per entendre per què a vegades els pares ens enfadem més del conte, no? O sigui, que a vegades també això està bé. Aquest és un conte perquè a mi els meus fills també em deien molt, mama, o sigui que a vegades quan tu t'enfades amb nosaltres una miqueta més del conte és perquè has tingut un mal dia o perquè t'ha passat alguna cosa. Dic, sí, sovint passa això, no? Que a vegades també que no som, els pares no som de pedra, no? Ni ningú, no? I que també ens podem equivocar. No sé si algú... I la ràbia de petits, la veritat és que, aviam, hi ha situacions i és una emoció que es desperta i ells tampoc saben gestionar, no? I a vegades, bueno, amb aquests contes és una manera de, com dius tu, d'apropar-te amb el seu llenguatge d'una manera que ells puguin entendre, una mica que puguin entendre què els hi passa, no? Perquè és complicat. Sobretot important el tema de no negativitzar-les, no? Perquè els pares això ho fem molt, no? No ens agrada que plorin, no ens agrada que s'enfadin, no ens agrada que estiguin tot el dia demanant, però és que són coses normals, no? I a vegades si negativitzem molt això, el que fem és que quan siguin més grans no ens expliquin les coses, no? Perquè es pensin que estan fent una cosa malament, es pensin que enfadar-se no és natural, es pensin que sentir enveja no és una cosa que ens passa a tots, no? O sigui, després, quan siguin adolescents o més grans, si volem que ens expliquin, que segurament no ho faran, no? I que ho explicaran als seus amics, però sí que és veritat que no negativitzar això ens farà que ells estiguin més tranquils per explicar-nos totes les coses, no? Doncs sí, està clar que no parlar-ne tampoc no és la solució. Doncs no sé, si algú s'anima a fer una pregunta... Al xat hi havia... mira, que no hem mirat el xat, espera. Bueno, sí, jo l'he anat mirant. Tu... He anat explicant. Bueno, doncs sí. Vale, sí, veig que ho has controlat. No sé si hi havia alguna pregunta. No sé, us enviaré la llista i si hi ha algú que vol recomanar algun llibre més endavant i ho vols passar, Anna, doncs també. O sigui, val? Perfecte. Moltíssimes gràcies, ha sigut un plaer. Espero que us vagin molt bé els contes, espero que, no sé, que serveixin per gestionar aquestes emocions complexes i sobretot que això, que llegim molt amb els nens, que és un espai que ells necessiten molt, perquè és un espai en el qual només estem per ells i pel conte que estem escrivint, que els pares sovint estem per 1000 coses, alhora estem amb el sopar, els nens, la dutxa, però aquell moment del conte és molt només els nens, jo o el pare i estar per ells. I això a ells els agrada molt. A la meva filla té 8 anys, sap llegir, però cada nit, mama, a conte. Que no me'n salvo. Moltes gràcies a tots per assistir.